Agricultor. En AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Veu en este llibre Exilio en la tierra de los muertos. És un dels protagonistes d'este programa, perquè també anem a parlar de tatuatge a canvi de menjar. Es tracta d'una iniciativa solidària a favor del menjador social de la ciutat de Gandia. I podem contribuir, són els dies 27 i 28. El lema és Tantu Tatu a canvi de menjar, per a aquest menjador social. Però arrenquem amb literatura, bona literatura. Se recorden de Relatos Z, les fases de l'apocalipsis? Doncs bé, ja tenim. Era un aperitiu per a aquesta novel·la. Recorden Iván de los Ángeles, d'ací, de la nostra comarca. Ens acompanya, Iván. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, ya viste el mercado la criatura, Exilio en la tierra de los muertos. Comentaba yo que Relatos Z era un aperitivo del que os vais a hablar, de que tú portes 10 años trabajando en esta novela, ¿no? Exactamente, 10 years, sí. Abans d'entrar al detall, de parlar un poc quina història ens conta, anem a fer una introducció, un preàmbul a la història que inclou esta novel·la. Arranca així. Bueno, descubrir el pasado puede salvar el futuro. ¿Qué escondes en esta novela, Iván? Pues mira, esta novela es intenta explicar cómo sería una pandemia zombie si tuviera lloc en la Siberia del año 2086.
Llavors, en l'univers del llibre, en 2086, passa algo que assombrosament després va passar la pandèmia i tot això, i dic, hòstia, com si fora lo de Wuhan. Sí. I en el món de la novel·la passen 104 anys. Per què 104? Pues, 100 queda massa redó, no? Per això dir-ho. Passen 104 anys i llavors passen els fets que jo narro en aquest llibre. Estem parlant d'un llibre que parla d'una societat, no?, que està aïllada, aïllada de tot, i que no se'n va saber què n'hi ha fora dels seus murs. Només saben que el món està envaït per els zombis, ja fa moltes dècades que no poden eixir, que tot ho controla la intel·ligència artificial, etc. I pues, passa una sèrie de coses que són les que detonen tot el conflicte que anem a veure, que els nostres personatges els seguirem en el seu exili, deia el títol, Exili no tirar los muertos, sí. On veurem com, a part de sobreviure i de més, tenen que descobrir certes coses pues, que seran clau per a intentar solucionar un poquet tot l'embroll en què està muntat el món. I seran capaços de regenerar aquest planeta? Ai, això serà el que els lectors tindran que descobrir en les seves pàgines. Suposa que tot un luxe, no? Un orgull en veure ja la criatura ja fora, al mercat, aquest exilio a la tierra de los muertos. Tu parles que tu la literatura que fas és literatura de choque, contar històries basades en aconseguir impacte mediante la intensitat dramàtica, un ritme àgil i giros inesperados. Jo crec que són els ingredients perfectes per a enganxar el lector, lectora. Sí, jo també, i de fet és per això que jo vaig dir, si tinc que fer-me una marca d'escriptor, té que ser esta. Perquè jo m'he donat compte que la meva literatura, a mi no m'agrada detindre massa en descripcions molt voluminoses i demés, m'agrada anar un poc al gra, m'agrada sorprendre. Sempre estic buscant el xicotet gir que faig que la gent es quede, oh, això no m'ho esperava. Això és exactament el que crec que hauria d'haver passat, però no m'ho esperava. Jo crec que és l'efecte màxim que pot trobar un escriptor. Aconseguir que la persona no s'espere algo, però que al mateix temps pense que no podia ser d'altra manera. És el resultat de 10 anys de treball. Sí. 10 anys. Moltes hores. Sí, sí, sí. Jo em solia despertar a les 6 del matí, però quan anava a treballar jornada completa, tornava a casa a quasi les 8 de la vesprada, em despertava a les 6 per a poder tenir ja tot escrividet, abans de començar la jornada, i així anar durant anys i anys i anys, la veritat. 32 capítols, això anar sorgint en quant a l'estructura del llibre, anar sorgint segons anaves escrivint la història, anaves canviant un poc la línia per on tu pensaves que anaves a seguir la història. Exactament. Sí, jo en això peque un poc de, per exemple, els típics escriptors que volen ser perfeccionistes i tarden i tarden i tarden, perquè este llibre va plegar a ambientar-se en Sudan. En Sudan al llarg de moltíssimes pàgines, però després vas descartar tot, vas tornar a començar. Vaig esperar unes quantes voltes perquè volia que fora tot lo màxim, de la màxima qualitat possible. Sé que els escriptors independents les juguem quan traguem alguna cosa al mercat. Sí. Estem donant una imatge a nosaltres mateixa, que avui en dia en la saturació que hi ha en el mercat hem de distingir-nos. Hem de distingir-nos per fer alguna cosa nou. En aquest cas jo crec que no hi ha moltes obres sobre zombis en el futur, però també fer alguna cosa de qualitat. Perquè si en el moment en què un lector nou el veu una pàgina que esté mal escrita, ja el descarta per sempre. I això és el que no pots permetre. La teua línia com a escriptor se va centrar en el tema dels zombis, sempre? No exactament. De fet, a part de lo que descric jo com a literatura de choque, jo no m'agradaria trencar-me massa en un sol tema. El tema zombi va començar en Relatos Zeta perquè va ser com una forma de donar entrada a la meva obra que he estat 10 anys en ella. Que m'agradava por inclús de treure aquesta obra, perquè dic 10 anys en aquesta obra, compactar-la i que de moment no tinc èxit, em pego un tir, em convertir jo mateix en zombi. I esta, la veritat és que esta està funcionant molt bé. En Amazon, el Relatos Zeta, ja pràcticament totes les setmanes té venut uns quants exemplars. Està molt bé, arrencat bé, i ara espero que això li doni un poc d'ales també a Exilio entre los muertos. Que esta obra és de més fàcil consum, és més lleugereta, més tal, però esta és de més qualitat. Però clar, per entrar a esta, ja que tindré antes, conèixer esta. Però si no dir-ho, entenc jo que els lectors, si coneixen esta, entraran en esta molt més fàcilment. Clar, no li pots donar a algú 500 pàgines. Tin, evalua'm. Així és. L'any 2190. Exactament. Haurà pogut ser també 2290.
No 2190, pero alguna qüestió concreta? Tenia que ser exactament aquesta data, perquè tenia que ser una terra del futur, però sí, no tant cap al futur, i que arrel d'ahir passara la gran pandèmia i passaren 100 anys, exactament. Uh-huh. Tot això es pot veure en la trama, que és una trama que, com podreu veure, està filada en molts camins que després convergeixen cap a un únic lloc. Parla'ns un poc dels personatges d'aquesta història teua. Sí, els personatges, estem parlant del protagonista, en aquest cas, és un protagonista que a mi m'agrada perquè és el típic personatge que està sempre en un segon pla, que no vol destacar, que és un simple operari, que no vol clavar-se en res, i aquest operari acaba clavat en el centre de l'huracà, per així dir. En el meollo de la qüestió. Exactament. I clar, el lector es pot identificar fàcilment amb ell perquè és un personatge que va descobrint, conforme avança la trama, va descobrint un poc el món en què ha estat clavat i va un poc de la mà del lector, siguent conscient de moltes coses i superant moltes adversitats. A més, va en un altre personatge que és un personatge aprenent, per així dir, és un jove molt inexpert del qual té que fer-se càrrec. Llavors, aquest personatge s'ha de créixer encara més. I per altra banda, també tenim altres personatges més revolucionaris en la ciutat. N'hi ha com dos vies d'acció. Una és fora de la ciutat, en l'exili, i l'altra és dins de la ciutat, el que va passant per dins, que tampoc té... Els personatges, ja tenies el perfil dels personatges, els tenies definits, tancats, és a dir, o van evolucionant al llarg de la història. A veure, són personatges, una gran història sempre té que veure un arc de personatge, en els personatges que per a que evolucionen molt, i és el que jo vaig intentar també en aquest llibre. En aquest llibre cada personatge té un arc molt particular, en el qual cadascun té algo que resoldre dins de seu, un conflicte interior. I al final, doncs, alguns el resolen, altres no tant, i altres moren, òbviament, i res, espero que pugui ser emocionant per als lectors. Estem parlant d'una autoedició, el podem trobar, el Rato Zeta, estàs comentant que està donant bons resultats a través d'Amazon. Exactament, sí. Esta novel·la la podem trobar? En Amazon també, sí. Uh-huh. Sí, al final vaig optar per la via de l'autoedició, que avui en dia la veritat és que és una via molt vàlida i molt bona, quan tu comences a moure't, que és el que estic intentant, moure'm per totes les vies. El merchandising el tens controlat, sí, que és important, és una peça fonamental. Exactament, i llavors pues, jo tinc ara mateix la meva fe posada en Amazon, que en el futur una bona editorial, bona, vull adquirir el llibre, es podrà veure tot, clar. Sí. Vas a treballar presentacions, perquè va ser exactament el dia, quan va ser el 2 de desembre. El 2 de desembre, que està calentet. Sí. T'has previst manejar-lo? T'agradaria compartir-lo directament amb algun pues, convidant a potencials lectors, lectores? Sí, jo el vaig voler presentar en el meu poble natal, en Xeraco, sí. I volia fer-ho perquè també seria una cosa molt especial per a mi i de més, i va ser tot un èxit, la veritat, la biblioteca no cabia ni un alfiler. Sí que, òbviament, vull continuar presentant-lo, vull continuar fent esdeveniments, sí que és de veres que m'he relaxat una miqueta, perquè després de tota la voràgine que he fet ahir, de revisar-ho al màxim, clar, un escriptor independent ho té que fer tot, té que ser el principal director de màrqueting, el maquetador, el no sé què. Per sort, he contat amb l'ajuda d'un bon il·lustrador, no? Deixava la portada també com a... Claro, claro. Però bueno, que t'has de manejar, tot depèn de tu. L'hombre orquesta que diem, que se ho fa tot, i depèn del teu treball. I allà anava, deixava un poc el disseny, no? De la portada, sí. Que també ens inspira un poc el món del còmic. Sí, és un disseny... al més pur estil Miki és un col·lega meu que a més és molt, molt bon il·lustrador i professor de l'Escola de Dibuix de Xeraco. Uh-huh. Jo volia un estil que fos realista, però tampoc que siguin figures reals i demés, perquè és una obra que es podria encaixar un poquet en l'estil d'un còmic obscur, tipus DC més o menys, per així dir-ho. I jo sé que Miki era molt expert en aquest tipus de dissenys, tipus de Marvel, DC, Star Wars, etc. Llavors vaig contar amb ell perquè sabia que el seu estil casaria bastant en el que és el feeling, no, del llibre, el tipus de la història. Ho ha encertat. Sí. Satisfet. Jo crec que sí, que es veu molt, sí, la veritat, molt descriptiu. Sí, un poc recarregat, segurament. Crida l'atenció, sí. Que també és important. Exilio en la Tierra
de los muertos. Bueno, en xarxes socials, en Instagram, el poden trobar com a Idelosan. Exactament. Allí està, en Facebook, Idelosan Escritor. Sí. Està a la pàgina web, idelosan.com, per a seguir-te un poc la trajectòria. Sí. I de moment disfrutar d'este exilio en la tierra de los muertos. Sí, descubrir sí. el pasado puede salvar el futuro. Muertos vivientes, que diem, va tindre la seva època de moda, però és el teu món i vas claro. a continuar... Claro, disfrutant claro. d'esta... Claro. Jo, quan vaig escriure aquest llibre, jo tenia clara una cosa. No n'hi ha res que siga molt similar. Està Juego de Tronos, per exemple, que n'hi ha zombis, però estan un poquet al segon pla. Sí, allà m'agrada. Este és, per així dir-ho, a veure, tampoc vull ser jo pretensiós, però el tipus d'història seria com un Juego de Tronos, però on els zombis realment sí que són protagonistes, per així dir-ho. Té les seues intrigues, té les seues... Però els zombis sempre estan ahí, en este cas. El pes principal. Exactament. I sempre... Exactament. I és un poc més tirant cap a les obres clàssiques de zombis en aquest aspecte. Ah. Jo crec que pot funcionar, jo crec que pot agradar si la gent li dona l'oportunitat. Ara falta que, efectivament, tinga raó i que no em diguin que m'he fet ahí una paja mental molt rara. De ben segur que no és així. 2190 és l'any en què situa esta fantàstica història que aconsellem. Ja vam parlar d'aquest relatos Z, era un pisco labis, un aperitiu, un tastar el que anava a vindre després, que ja ho tenim així a les mans i podem trobar-lo buscant en les xarxes socials, en la web i de losan.com, ahí tenen totes les referències i ja saben, en Amazon està este llibre. Moltes gràcies, Ivan, per la visita. A vosaltres, com sempre. Enhorabona, perquè sempre és un plaer veure el treball d'uno fer realitat sí. i ja el tenim així a les mans. Un plaer. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Fins la pròxima. Posem el punt i seguit i de literatura ens anem a parlar de Tatu a canvi de menjar per al menjador social de Gandia. Bona idea, veritat. Anem a conèixer al detall este projecte. Entrem ja en matèria, en esta segona part del programa, per a parlar d'aquesta iniciativa, podríem dir la quarta edició d'aquesta iniciativa, que es du a parlar d'Òpera Tatu, estudi de tatuatge que està ací en Gandia, molt prop de la zona del Museu Faller, i que torna a posar en marxa una iniciativa per al dimarts i dimecres de la setmana que ve, en concretes dies 27 i 28. A canvi de 35 euros ens fem un tatuatge i aquests diners aniran destinats a una bona causa, com és comprar menjar necessari per al menjador social. Un espai que malauradament pues acudís més gent amb necessitats per a poder menjar en dignitat, no? I acudissin allí. Pues bé, des d'Òpera Tatu s'han tornat a posar mans a l'obra i volen formar part d'aquesta ajuda per al menjador social. Ens acompanya, és la tatuadora, és la responsable, la jefa, per a bé i per a mal, de l'estudi de tatuatge Òpera Tatu, Lorena Alfonso. Lorena, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, tornes a posar en marxa, torneu, perquè sou un equip, torneu a posar sí, en marxa sí. a través d'Òpera Tatu. Esta iniciativa... Podem anar dimarts, dimecres de la setmana que ve, amb cita prèvia per a recaptar diners, no és definitiva, per al menjador social, perquè sí. és conscient d'aquesta realitat. Sí, sí, per supost. Per supost. Comenta'ns, què ha de fer la gent? És agafar cita, sí. acudir, fer-se un tatuatge... Sí, normalment estem bombardejant l'Instagram i el Facebook, sí. vale, en el nostre cartellet, i ens criden o ens envien un WhatsApp i agafen cita, perquè ens agrada estar ben organitzats. Sí. Entonces, a canvi de 35 euros, la gent ha de pagar 35 euros, hi ha un tope de cites durant aquests dos dies, i és una bona manera de pues, fer-se un tatuatge, que potser sempre ha tingut un poc la il·lusió, i al mateix temps, que és la peça fonamental, ajudar al menjador social, que no és la primera vegada, de veritat, que fas aquesta iniciativa destinada al menjador social. No, la veritat que no, en el 2020 la vam fer i vam tindre molt bona experiència. Vam anar allí en una furgona sencera de menjar, van estar molt contents, inclús ens van fer un passeig per allí dins, ens van ensenyar les cassoles, els almacens, estaven desvanits. Sí. I jo veia la il·lusió en els ulls dels voluntaris i vaig tindre molt bona experiència i he volgut repetir. Ah. Això va ser en el 2020, però ara hi ha una diferència, no? En el funcionament, en la dinàmica, perquè aquella vegada el client que volia anar al teu estudi de tatuatge anava ja en el menjar físic, comprat, i vaig a replegar
crec que van ser 1.000 quilos de menjar. Sí, sí, almenys, almenys, perquè jo me'n recorde que almenys van ser, tu dona compte, 1.200 euros per ahir, a lo millor, i tot de menjar. Ah, sí, sí, per ahir fantàstic. Va. Fantàstic. I ara es vol, diguem, optimitzar aquesta solidaritat, per això és cobrar aquests 35 euros per a que sí, la gent del menjador social compre directament el que realment fa falta, veritat? No, mira, va ser que nosaltres mateixes anem a anar a un comerços locals, sí, vale, en els diners. Comerç local, important. Sí, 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 és molt important, és molt important que siguin comerços locals, anem a ajudar el xicotet empresari també, anem a fer doble partida de solidaritat, sí, si pot ser. Aneu ja directament en aquests diners a comprar, sí, el que fa falta realment, no? Sí, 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 per supost. El menjador social ja s'ha ficat en contacte amb mi per a dir-me quins aliments fan falta, són els no perecedors. Clar. I anirem pues, tendeta per tendeta que conegam aixina, que tinguem propera, que conegam, no, de tota la vida o el que siga, o del meu poble, per exemple, vull anar, i anem a comprar-los, i anem a fer-ho més equitatiu, saps? Anem a fer la compra més equitativa, que siga pues, de pues, fesols, un percentatge, que siga tot més equitatiu, més igualet, saps? Pasta, arròs... Clar. I així aconseguir una dieta variada i realment els productes que fan falta. Deies, parlant de menjar, i ara que has anomenat tu el del comerç local, el de comerç de proximitat, sí, el xicotet empresari, sí, parlant de menjar, de solidaritat, aquelles persones que van al menjador social perquè no tenen res per aportar-se a la boca per a menjar, i és una necessitat bàsica. Clar, tots sabem, som conscients de la quantitat de menjar que pot arribar a desperdiciar-se, que trauen fora del mercat, que es tira al fem en espais de major superfície. Sí. És un poc un destrellat, no? Sí, exacte. El tema és que ho sé de primera mà, hi ha tant de basurers com treballadors d'alguns grans comerços, grans superfícies, que tenen molt de menjar i haurien de ser un poquet conscients, sí, ja d'aquesta situació i ajudar un poquet més, saps? No sé, fer alguna cosa, alguna gestió. És que es tira moltíssim menjar, sí, moltíssim, però contenedors i contenedors. Així és. Sembla un poc absurde, no? Contradictori, paradoxal, en tanta necessitat i que sí, passa això. En 2020 ja va ser la primera iniciativa solidària a través d'Òpera Tatú, mm, i ara repetim amb el menjador social, però tot va començar en el 2019, que els joguets eren els protagonistes, i això ens porta a recordar aquella cavalcada, perquè clar, el Mà de Acero està allà amb tu. Sí, sí. 2019 sí, va ser la primera iniciativa, veritat? Recordem un poc. Sí, sí, sí. I com va sorgir? Pues va ser molt emocionant. Mira, estava jo, tenia un estudi més xicotet que el que tinc ara i soles érem dos. I el xicó en què estava jo, el meu company Carlos, mira, m'ho va dir i jo enseguida jo vaig dir, pues clar que sí, anem allà, anem a topi. I hi ha un altre xicó, que és un xicó que ara treballa amb mi, al dia d'avui, que es diu Fabri, que també es va apuntar al tema i vam estar els tres allí fent i van, de veres, no cabien els xoguets en el estudio. Fantàstic. Sí, va vindre al Madacero, es va replegar, sempre venen en les furgonetes i van fer una cavalcada i ningú xiquet del Grau es va quedar sense xoguet i això és Nadal, te puc assegurar. Ara tornarem a aquesta cavalcada, sí, i ninguna casa del Grau es va quedar sense xoguets. Sí. Ara anirem a l'actual, la del pròxim dimarts i dimecres, sí, que també està ahí al Mà de Acero, no t'abandonen, no, però no, per passem primer per el 2021, que va ser l'última edició d'aquest projecte, sí, solidari teu, des d'Òpera Tatú. En aquest cas era a canvi d'ajuda per als animals, no? A través de protectora. Sí, sí. Ahí acceptàvem diners o acceptàvem el que és el menjar. També ens vam ficar en contacte amb la protectora, sí, i ens va dir què és el que necessitaven, que era sobre també arena de gat, pienso, sí, de gat. Demanàvem més pas gatets que pas gossets, és una cosa curiosa, sí, però aixina va ser. I va ser ja per vam estar discutint l'equip i bueno, què fem enguany? Va, aquí ajudem enguany. I els del meu equip van dir, va, pues anem a pels animalets també. I uns clients meus ens van recomanar a anar a la protectora esta que vam anar. Que sou vosaltres l'equip d'Òpera, sí, Tatú, els que teniu la iniciativa, la idea i ja contacteu. És a dir, sí, que esteu connectats, sí, en la realitat que vos envolta.
Sí, jo per sort tinc un gran equip, vaig a saludar a Raúl, Julio, Anaís i a Fabri, que els vull que en locura, i som un gran equip, som com una família. I, bueno, i sempre estem ahí intentant, pues, bueno, tots els anyets, ficant el graner d'arena. Sí, és aprofitar també aquestes dates que sembla que el cor se mos obre una miqueta més, sí. I mirem a punts de la realitat que ens envolta, que fins a aquestes dates no, donem l'esquena, no? És aprofitar un poc aquesta sensibilitat que tenim. Sí, sí, ahir pequem un poc de culpables que volem aprofitar les festes nadalenques. No, però és una molt bona iniciativa. Sí, sí, sí. No, és que la gent està més tendreta, sí. És normal, està més tendreta i està més susceptible a aquestes cosetes. Entonces, es aprofitem un poquet, però... Aprofitar per ajudar a qui ho necessita. Però és per a bé. Així és. És aprofitar-nos, però... un aprofitament però, positiu i solidari. Sí. I de fet, vamos, que tenim gent que ens ha volgut ajudar. Saps? Que està un altre estudi que és d'un drama, que són d'uns antics companys meus, Carola i Jordi, que també s'han apuntat al carro i van estar allí en nosaltres aquests dos dies, també, que encara són més tatuadors i poden donar més turnos, és, però, o sigui, que ajuden més. Més mans a treballar, més opcions per atendre la solidaritat. Sí. Però no acaba tot, perquè dèiem, Alma d'Acero també sempre te torna a ajudar en el que és la logística, no? La logística de tota aquesta... I la difusió. I la difusió. I la difusió important. També. Sí, sí, sí. Però això no és tot. Tens més aportacions, més voluntaris que volen estar aquest dimarts i dimecres. Bueno, encara no han dit a on, hem dit en la zona del Museu Faller, però exactament el teu estudi de tatuatge, Opera Tatu, està en el carrer Vall d'Ebo número 1. Està a prop del Museu Faller. A un minutet caminant. I posant en Google, buscant en xarxes, Opera Tatu, trobem la manera de contactar amb l'equip de Lorena o amb ella mateixa i anar dimarts, dimecres de la setmana que ve, dia 27 i 28, i a més, mentre ens fem el tatuatge en aquest ambient de bon rotllo, no? Podem escoltar una fantàstica veu. Sí, sí, vamos, en un timbre sinar rocos com la Amy Winehouse, la meva, sí, una companya, bueno, una amiga, es diu Hilary Alexis, que es va prestar completament voluntària. Ella es dedica a això, a cantar, està cantant en events i tot, però va dir, mira, jo, si és per ajudar, diu, lo que faig a falta, i diu, jo vaig allí i amenice, i tota l'ajuda que vinga, bona és, A nosaltres ens alegra, vamos. Així és, pues ja ens quedem sense temps, Lorena, gràcies per acompanyar-nos, recordem, poseu en Google, Òpera Tatu, és el nom de l'estudi de tatuatge, ahí teniu la forma de contacte, telefoneu, però ja, si pot ser avui, millor que demà, i agafar pues, cita per a aquest dimarts, dimecres de la setmana que ve, 27-28, dimarts i dimecres, i agafar cita per a, ja sabem, aquests 35 euros aniran destinats a comprar el menjar necessari per a aquestes persones que per necessitat han d'acudir al menjador social, tots coneixem la tasca tan important que fan en el menjador social, tot aquest equip de professionals i voluntaris, pues aportar aquests aliments per a poder donar de menjar a gent que no té res per aportar-se, posar-se un plat en taula. Ho podem fer a través d'un tatuatge, en Òpera Tatu. N'hi haurà més edicions, veritat? Perquè això ha vingut per a quedar-se. Tots els anys. Tots els anys. Tots els anys. Si tinc ja els clients fijos, estan ja. Sempre me criden, i quan vas a fer-ho? Jo, mira, pues, jo pagar. I de ben segur que ja tens un llistat de possibles causes solidàries, no? Les que poder... Perquè sí, n'hi ha, desafortunadament, n'hi ha moltes. Sempre n'hi ha. I el del menjador social d'enguany és que han pujat el número de subscriptors, inclús menors de 14 anys i tot, que estan anant, degut a les fortes pujades de preus que estan hi havent. Ja és de preus dels aliments, de la llum, de l'aigua, l'encariment de la vida, hipoteques... Tot. Molta gent que acudeix al menjador social poden tindre més plats gràcies a aquesta iniciativa i podem, totes i tots, contribuir. Gràcies. Fins una pròxima. I que vagi molt bé, que tingueu molta, molta feina. Sí, sempre. Ese dimarts i dimecres. Sempre. Hi ha molta il·lusió. Així és, gràcies. Gràcies. Posem ja el punt i final, quina millor manera que acabar-nos parlant de solidaritat i de la possibilitat que tenim tots de participar en aquesta causa solidària, una vegada més, des de l'estudi de tatuatge Opera Tatu. Recorden, carrer Vall d'Ebo, número 1. Busquen en Google i agafen cita per a dimarts i dimecres de la pròxima setmana. Tatu a canvi de menjar per al menjador social. Gràcies per estar ahí, per la seva companyia, i ja saben, si tenen ganes de més, on trobar-nos, així en Telesafor. Fins la pròxima.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.